Hola, què tal? La tarda de diumenge ha estat protagonitzada per alguns ruixats, també per algunes tronades que s'han anat succeint al Pirineu i també cap al Prepirineu, i és que encara tenim inestabilitat en alçada, una inestabilitat que continuarà amb nosaltres durant els pròxims dies, dilluns, també dimarts, i per tant s'assegurarà aquests xàfecs de tarda cap al nord del país. Ara bé, la resta estarà protagonitzada per moltes més estones de sol i temperatures molt elevades. Dies de màniga curta són els que venen a continuació. La fotografia que tenim a continuació, presa des de Mollet del Vallès, la Lola ens envia, i són aquestes nuvolades que ja es veien des del Vallès mirant cap a, en aquest cas, el Pirineu, i és que són aquestes les precursores dels ruixats que hem tingut durant la tarda de diumenge. Com dèiem, una jornada de dilluns que també estarà protagonitzada per aquests ruixats i per aquestes tronades, però que es donaran a la tarda. Ara bé, durant la jornada de dilluns al matí, doncs encara tindrem presència d'aquestes boirines a comarques interiors, que ràpidament s'alçaran i donaran pas a moltes estones de sol. Tindrem algunes nuvolades matineres, en aquest cas en zones de muntanya, també cap al Prepirineu, i també cap a la zona de les muntanyes de Prades. Com podem veure, les temperatures seran força suaus, i inclús una mica més baixes del que tocaria per aquesta època de l'any, ja per ser el mes de juny, al voltant dels 10 graus a Manresa o, per exemple, els 12 a Ponts. I tot plegat amb moltes estones de sol i a tot estirar amb algun núvol merament decoratiu. I pel que fa a la tarda, vegem a continuació quins són aquests ruixats que han d'aparèixer. I és que començaran a aparèixer cap al Prepirineu, també cap al Pirineu, cap a la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça, també cap a l'Alt Urgell, i totes aquestes comarques del Prepirineu i Prepirineu seran les que tindran aquestes noves tongades de ruixats i de tempestes que poden afectar, ara bé, de manera molt més dispersa i de manera molt més irregular que no pas la de dissabte i també les de diumenge. La resta, alguna nuvolada més per fer bonic, i com podeu veure, molt de sol a tota la façana litoral, també cap al sud, cap a Ponent, i amb temperatures que pugen un dia més, en aquest cas, cap a la façana litoral. Ja voltarem els 24 o 25 graus, per exemple, a Tarragona, una temperatura que encara s'afilarà encara d'allò més, per exemple, a la banda de Lleida, on podrem superar tranquil·lament els 30 graus de màxima, o, per exemple, si ens n'anem al sud, temperatures de 29 graus a Tortosa. I per als propers dies, ja ho avançàvem, també tindrem aquesta inestabilitat de tarda, en forma de ruixats i també de tempestes molt locals i molt disperses, això sí, sobretot durant la jornada de dimarts. Resta del país, serà una jornada força assolellada, igual que dimecres, encara amb la presència d'alguna nuvolada, fins i tot d'alguna goteta merament anecdòtica, i temperatures que van a l'alça, sobretot de cara a dimarts. En canvi, de cara a dimecres, s'estabilitzarien. Ara bé, durant tota la propera setmana, la temperatura començaria a pujar i, per tant, encara s'albiren aquestes jornades pràcticament ja d'estiu. Que vagi bé!